Cada volta que un pirotècnic encén un coet hi ha una barreja d'emoció, felicitat, alerta i aquesta oloreta que ho fa tot tan especial, Susa. Així és. I què seria de tantes i tantes festes sense la pirotècnia? Això ho sap molt bé Daniel Claver, el nostre convidat d'avui, Bon que és vesprà. pirotècnic, president de la Federació Valenciana d'Amics del Coet. Perfecte. Benvingut, Daniel. Benvingut, no? Si estic aquí per estar... Benvinguts vosaltres per invitar-me. Escolta, Daniel, quin és el record més antic que tens d'encendre un coet? Pues mira, no és un record, és que jo intenti, jo no vinc de família pirotècnica, jo intenti fer coets, ¿vale? Intenti fer carcasses. Vaig fer una carcassa i la vaig encendre jo i vaig ser perfecte. Ara ens ho contes. Ara ens conta Daniel, això com és. Preguntaré sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Aleshores, Daniel, vas fer una carcassa i l'explotares, va anar tot bé o què passa? Jo tenia un quartet, allà on vivia antes amb ma mare, teníem un quartet de trastos. Cada casa tenia un quartet. I aquest quartet era el meu quarto dels experiments. No estava en la casa, estava darrere, cada casa tenia un quartet. Jo, clar, jo no vinc de família pirotècnica, jo vaig tindre una fàbrica de pirotècnia en 18 treballadors que en l'any 89 va explotar. Desaparegué tota. N'hi hagué un mort, també. Un xic jove. I, clar, jo estava allí fabricant, i jo, sense saber res, doncs, clar, buscava la manera de poder fer una carcassa. Sé com es feia, però tenia que fer-ho jo. Mesclava la pólvora, mesclava tot. Encès 2 o 3 vegades i quarto, vinga la fumeguera, però normal que no m'ha explotat tot, perquè no feia molta pólvora. I feia bogaors, en tubos ja tirats d'altres coeters, quan feien un castell, entonces, parlant, jo tindria 14 anys, o 13 anys, no t'estic parlant de fa... Però havies vist algú? No havia vist a ningú. Fer algun coet? No, sabia perquè ho preguntàvem i teníem afició i jo anava a muntar Que els coets. tutorials de YouTube No existien. No, clar. I jo preguntava coeters i això, i podia traure fórmules, que entonces era tot un secret, així com ja ho sabem massa tots, cada cosa, pues, entonces era molt de secret. Com se fa un color roig? Així, i jo pues, allí anava a la farmàcia i comprava un clorato potàssic. El clorato potàssic era per llagues. Entonces eren caixetes i el del farmacèutic me feia, colló, quantes llagues tens? I jo li feia, no, és que és per moure-la. Que tornava a la setmana, 2 o 3 caixes de... Però això, i no, és per matia. I jo això ho picava tot, ben picat, i feia clorato potàssic. Llavors tu clorato potàssic, ojo, que no se feia clorato potàssic, era nitrapotàssic. Nosaltres, clar, fèiem clorato potàssic, és el que podíem aconseguir. I carbó i azufre. El azufre sí que comprem en la drogueria. Era el azufre que tiraven les dones per les cases. per les formigues i tot això, no? I la carcassa Isa, quan la vas explotar? Jo t'expliqué un coet de la tronada, que tu saps com són ara, dels de pago, des que eren de cor plata, Sí. té 50. Entonces això ho gasté per tubo. Jo me trobi un coet d'això ja fa molts anys, també, però entonces, i gasté per tubo de repeu. I vaig trobar un tubo que entrava dins d'això, el vaig empaperar, li fiqué la pólvora dins, i vaig fer una espogueta, li fiqué tot, vaig fer un pom-pom, i me l'anigui a partida no, jo vivia quasi a les afores, en les últimes finques que es van fer en Sueca, entonces, i me'n vaig anar a provar la carcassa. Ja pues tu, i provar la carcassa, pensava, dic, veurem, i l'encén, vaig ir, i va explotar. Meravellós, l'experiència més gran de la meva vida. I a partir d'ahir, pues, començava a fer coses. Vaig conèixer un altre xic, que era també més major que jo, que al final ha sigut el millor colorista de la comunitat valenciana, que després d'explotar vam fer una societat, fèrem el taller, en aquell entonces, fixeu-vos que en l'any 83 fèrem un préstamo entonces de 3 milions de pessetes. Anàvem a demanar els diners i els banqueros que hi havia de cul, perquè costa firmar ma mare, mon tio, la mare del meu soci, un munt de gent. Daniel, anem a parlar del sector pirotècnic valencià en aquests moments. Com està i quins problemes té i quins reptes té davant? Doncs mira, la pirotècnia vol encarregar-se-la. Qui? Qui? Pues tots. Alacant.
Alacant va prohibir totes les mascletades que no siguin les de fogueres. Per què? Totes les associacions que es dona pena a la pirotècnia no volen arreglar-ho. Volen dir, podem fer-ho així. No. Volen prohibir-ho. I Alacant diu que només faran les mascletades de fogueres. Ho he llegit en el diari. I que els bombers es costen molts diners i que no sé què costen molts diners i que els guàrdies de guardar això per... En fi, tot històries per no dormir per carregar-se la pirotècnia. En Espanya ja n'hi ha molts pobles i moltes comunitats que han prohibit la pirotècnia. I respecte a la producció de material pirotècnic d'altres països, que jo recorde, quan era xicotet, com es muntava un castell, que allò era un espectacle, veure la pirotècnia, els coets de vareta, que això era una hermosura. Ja no existís, era un treball molt artesanal, i ara tens una caixeta que no sé d'on ve i ja està. I la vols més gran, fiques 4 caixetes. Em donava llàstima disparar els castells, perquè eren tan bonicos muntats, en varetes, en quadrets i tot, i les gàbies plenes de coets, això era molt bonic. Mira, les caixes xines, anem a veure. Això, el que te diga per ahir o vegues coeters, estem parlant de pirotècnics, que te diguen que el mal ve de Xina. No, la culpa ha sigut d'ells. Ells són els que han portat de Xina el material. Ells. No es queixen després. Què ha passat? Ara n'hi ha importadores que porten material de Xina. És que així no van a poder fer mai en la vida el material de Xina. Els xinos són els números 1 del món. Perquè tenen en una fàbrica 3.000 persones treballant i en un dia te fan 20 contenedors. I això sí no es pot fer perquè una caixa xina, si se fes en València, saps que valdria 300 vegades més del que valen. I pel que fa a com és el sector avui en dia i com es treballa, hi ha relleu generacional en la pirotècnia? No n'hi ha escola de pirotècnia en València, n'hi ha pa pilota, n'hi ha pa no sé què, n'hi ha pa danses de balls, n'hi ha pa tot. Però no n'hi ha ninguna escola ni ninguna professional per ensenyar a la gent a fer pirotècnia. És a dir, que els pirotècnics que hi ha en actiu en aquests moments, quan es jubilen, sí. en principi, a veure, sí que hi ha alguna pirotècnia que sí que hi ha relleu generacional, pot ser no en totes, però no sé, en Falles sí que veiem les mascletades. En València n'hi haurà, no sé, 30 fàbriques de coets, 25-30 per ahir, doncs ja te puc dir jo que el 80% estan a la venda. Ojo que te se diguen, perquè això no se sap per ahir. I què passarà quan aquestes pirotècniques desapareixen? Doncs no res. Avui ja no és precís tindre una fàbrica de pirotècnia per a poder fer espectacles. Avui tens un almacén de muntatge de pirotècnia, que és una altra història, i tu pots fer un espectacle de pirotècnic comprant caixes de Xina o comprant material uno que fabrique. No és precís que sigues mestre ni tingués empleats. Sí, que el que és pedra és aquesta manera de treballar, no? Això, la pirotècnia és tot artesanal. Clar. I tots els que estan treballant avui en pirotècnia, la majoria són estrangers. Perquè no troben espanyols. Perquè un sueldo d'un taller de pirotècnia està en 1.200 euros, 1.300. I fíjate que entres a les 8 del matí, per exemple, a treballar i fins que no eixes no saps si vas a tornar a casa. Això, la veritat és que tenies el que vagis perquè ja és necessitat. I els que saben de pirotècnia, de la meva edat, que encara n'hi ha alguns, tampoc tan majors, que estan treballant en tallers de pirotècnia, són els verdaders valencians que estan allí, que van jubilant-se poquet a poquet. Amics meus s'estan jubilant dia a dia, entens? I, com acabarà? Doncs mira, les empreses grans, que a més en gran avui de València és Ricardo Caballera, ja no dispara events puntuals. I no dispara. Per què? Pues perquè la burocràcia, ja ho diu sempre, a més, no s'ha amagat mai, de fer un disparo, que si els ànguls, que si la inspecció de Guàrdia Civil, que si el taller, que si el camió, que si l'ADR, que si no sé què, tot un problema. Pues, saps què fa? Com es dedica a fabricar per l'estranger, pues només fa que fabricació. I això que té 100 i pico treballadors en 2 tallers. Vull dir-te jo que no dispara puntual, dispara puntual o de la dana i coses d'estes, Amstel perquè vull que ho farà ell. Però que ja no se dedica a la pirotècnia, a disparar pirotècnia. Daniel, ens contaves al principi que tu vas fer aquesta carcassa experimental més o menys quan tenies 11 anys. Què penses d'aixòs turistes que venen en Falles i també intenten fer artefactes experimentals
que segurament tindrien prou més material que la carcassa aquella que vas fer tu. Sí, home, clar, ja ho crec. Estos venen de fora. I aquí tindrem clar que si la comunitat valenciana no n'hi ha ningú pirotècnic que venga material de F4 professional a ninguna persona. Ja te puc dir jo que això no és així, no pot. Perquè el material que porten és material professional. És material de fora, sí, és material que així en Espanya està prohibit. Però com entra aquest material? Però les aduanes comporten traficants, porten escuets amagats. Clar, és un mercat. Però estan agarrant-nos a tots ja. Enguany, jo, com jo col·laboro en el tema enguany les operatives de la Guàrdia Civil, operativa de la Policia Municipal, a mi m'envien coses que s'han agarrat. Entonces n'hi ha artefactes que en Itàlia se venen, en Bulgària se venen, però en Espanya no. I això són els que gasten. Es fiquen tots en un tubo, enxufen totes les metges, li posen un coet, que és el fugidor, l'encenen, es campen allí i això pega una samarrà que si agarra una persona que no s'ha donat compte i li passa perill, se'l carrega. Això és un perill, Això és un perill, però perill. Però clar, si estos italians entenc jo que entren en cotxe, no poden entrar d'una altra forma a aquest material. I dins del maletero ho porten amagat, dins de les maletes. I això com se soluciona? Més vigilància policial al carrer? No, això no vas a poder controlar-ho. Com van a mirar tots els cotxes? Com van a mirar tots els cotxes? És impossible que miren els cotxes. Perquè en qualsevol cotxe en una maleta poden anar 50 coets. Però jo he vist hasta carcasses, que les passen de fora, sí. I metge, ja estupí, de tot. Però ja t'he dit que d'ací València, jo t'he dit que no sé, així no poden treure jo. Que no te diguin mai en la vida que és de la pirotècnia valenciana, és impossible. Això és tot que ho porten de fora. L'altre dia comentava uno, per un WhatsApp, que, claro, jo estic defendent que València no ho poden trobar. I vaig dir no vaig dir el nom, un pirotècnic va dir, no, sí, jo sé que així també n'han venut. Així s'ha quedat, però no digui. Pues possiblement potser n'hi ha algun que estigui un poc pirat, que estava en aquest ofici n'hi ha. Sí, clar, en totes les faenes. Anem amb temes més agradables. D'on naix la tradició de la pirotècnia valenciana? Bueno, n'hi ha molta història. A veure, així en València, segons diuen, els primers focs que entraren es diuen fuegos griegos. Els griegos van ser els que portaren els focs a València. No els xinos ni tot el rotllo este. Són griegos. I se diuen fuegos griegos. Això està en la història així. Què passava? Pues que després, quan se feia una festa, no eren focs d'estos que coneguem nosaltres. Eren focs de xispes, al·legories pirotècniques que eren d'il·luminació. I tot això eren coses d'antigament. Després sí que recordo jo que se va parar i ho portaren els romans. Els romans tornaren a fer efectes pirotècnics, però mai s'ha sabut concretament qui eren els que van fer el que és pirotècnia en la comunitat valenciana. Se suposa que van ser els griegos, això és el primer que se diu. Després ho van seguir els romans i després ja s'ha quedat així. Que tu me vols dir el que és una mascletà, com es va crear? Doncs en l'engraellat, que se feia en Godella i en Burjassot. A veure, que això m'interessa. Com naix la mascletà? Perquè, clar, el foc pirotècnic de castell de focs artificials, és a dir, veus color, etc., veus formes, en una mascletà, ara també estem veient color, però la mascletà és soroll. Com naix la mascletà? Perfectament, t'ho explico. Quan vingui la guerra d'Almansa, com normal, els valencians apoyaren els que van en pedra. Sempre ens passa igual. Sempre anem apoyant al revés. Això és una història de perdedors. Sí, així valencians anem al revés del món, saps? Sempre... Però amb alegria. Sí, bueno, i va i... Clar, al Pedre, així en València, allà a l'Alameda n'hi havia una fàbrica d'armes. I aquesta fàbrica d'armes, jo tinc els planos de la fàbrica i tot, on estava i tot. Això ho tenim en FEBAC, tot. I resulta que allí se fabricaven les culibrines, els canons culibreros i les bombasses. Se feien allí, són els engraellats que porten una metxa. Què passa?
van ordenar que tot el material que quedava de guerra així el tenien que destruir. Llevar la madera, que era la guerrera, i el que és el canó i el dispositiu de disparo dels trabucs estos antics, de les culebrines que diguem, les tenien que tirar al ferro. Per cada culebrina feien dos els cavalls, com se diu, el que porten els cavalls, això que Per aferrar els animals. Sí, per cada culebrina tenien que fer dos ferroures. I resulta que, què passa? Com des que estaven treballant en l'empresa d'armes, eren canters, que són els que feien la pólvora, i la gastaven en les canteres i també treballaven per guanyar més diners en la fàbrica d'armes. Resulta que no desfeien els canons, se s'emportaven, i com s'inventa la traca, que es diu traca. Doncs agarraven aquests canons, el mateix canó d'això, tapaven la banda de baix i feien un forat. L'omplien de pólvora i ficaven una metxeta, i això es diu engranellat. I es clava en terra, són de ferro, i anava una metxa pel costat, tum, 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 tum. Això encara s'ha fet. Així, d'ahir va néixer la mascleta. Això són les primeres mascletes. Però això seria la carcassa. No pujava res. No pujava. Era un tro. Era un tro. És un tro. Aquests trons es gastaven també en les iglesias. Quan alçaven a Déu, tiraven 12 trons. Això també ha passat. I cada iglesia tenia els seus morters. Els seus morterets. I jo, per cert, vaig anar a Olleria a buscar-los al monasteri dels Caputxins, quan encara estava un prior, encara anaven allí, preguntant, no heu vist per ahir uns morterets així en un foraet? I el prior aquell me deia, no hemos visto nada. I mireu per algun rincó, mireu per algun puesto, a veure si podeu trobar, perquè allí també tiraven a Olleria. I en les iglesias. Després passaven les campanetes. Els rogle campana. Però antes, jo no ho he vist. Bueno, no sé si ho hauré conegut, però bueno, jo no me'n recordo d'això, però sí que sé que m'ho han contat, que obrien de par en par la porta de la iglesia i a la porta de la iglesia tiraven els morters. L'alcohòlic, bum, ensenyia els morters i just. Sí, no? Sí, és que avui en dia, per a qualsevol cosa, valencians tirem un La traca la tenim a punt. La traca, tu saps una traca què significa? Què significa? Una traca? O si ho saps, definis-me una traca. Una traca és una successió d'explosions que acaben en una explosió més gran. Què significa això? Alegria. M'ho estic inventant perquè no ho sé. No, bueno, pues jo te ho expliqué i entonces, clar, hauràs clavat en el clau. És un aplauso. Sí. És la traca i és com si carrera l'aplaudiment. Anem a tirar una traca. Daniel. Escolta, això seria una traca. La traca és festa. La traca és festa. Al final, no? Conta'ns si a l'hora de dissenyar un castell, un espectacle pirotècnic, tens en compte si és per a València o és per a Madrid o és per a... No, el primer que tens que tindre en compte per dissenyar una mascleta és el lloc on vas a disparar. L'entorn, clar. L'entorn és el que més val. Per un castell o per on a disparar. La plaça de l'Ajuntament de València està ja controlada. Jo he disparat moltíssim allí. I molt. Jo he disparat moltes mascletes allí. Entonces està controlat. El que vol fer el cafre, el fa. Fer el cafre què vol dir? Pues tirar un animal. Això és fer el cafre, perquè allí te donen a tots els mateixos diners. I cada vegada veus que comptes material, dius, este està poc. Obrim un meló. Que n'hi ha gent que ha tirat de més, vols dir? Tots. Mos ho imaginàvem, no? Quedant ben València tens que tirar 10.000 euros més de lo que paga. Ja està. Però hi ha una limitació tècnica? No. Hi ha un pressupost i tu si vols passar-te'n, però passa el mateix que els artistes fallers, que el que vol lluir-se... Però crec que des de l'any passat, des que vam fer l'animal aquella de la mascleta del dia 10, que tenia tots els cristalls, vam ficar una limitació ja. Daniel, hi ha més art o més ciència a l'hora de dissenyar un espectacle pirotècnic? O mitat i mitat? Bueno, a veure, la pirotècnia saps què és? Que uno fabrica la ciència, la fica dins d'una botella i després la desperta. Ojo, perquè no és prou fer un coet, no tens que fer un coet que funcioni com té que funcionar. Mira, fer una mascleta, però que acabes de dir de ciència, bueno, ciència. Un coeter és la gràcia que tinga.
A veure, pots néixer pirotècnic o pot vindre d'una família de pirotècnics i a l'hora de dissenyar una mascleta pues és una cara a passar, no res. I potser uno que no és pirotècnic pues té més gust de dissenyar una mascleta. Una mascleta no té res de l'altre món de difícil. Una mascleta és primer foc, segon foc, tercer foc, quint foc, terremoto, aèrio i un principi. I si vols, un acompanyament. Fàcil. Home, és molt fàcil. És com, ara anem a baixar i Sí, però ara te dic jo... Però perquè hi ha unes que agraden molt més que altres. Hi ha un ritme, una intensitat... No, hi ha un ritme, n'hi ha més gènere que un altre. A veure, un foc, el primer foc d'una mascleta en la plaça de l'Ajuntament pot tindre 5 grupos i 7 o 8 rastreig. Rastreig és el que acompanya. I els grupos són les bombes que van caient una per una. Però és que això és el primer foc. El segon foc és que doblar. Ja tenen que anar no 5 grupos, sinó tindran que anar 7 o 8 grupos. Ja. L'últim, doncs, més, i així. El que vol començar en 7 ja està passant a qualitat en 5. Ja. Clar. I ja està. I això és així. No n'hi ha volta de fulla. A més tires, més dolç. Pues anem amb altres usos de la pólvora, també, i conta'ns el teu projecte de les casetes de recuperació de casetes. Sí. De les especialistes. Sí. És que nosaltres, en el programa Terra Viva, vam fer un reportatge que recorde. Va estar molt divertit. Està molt bé, a més. Perquè, a més, Daniel, tu tenies unes rèpliques ahí i jo recorde que estaves fent un inventari de totes aquestes casetes que servien per emmagatzemar la pirotècnica que s'utilitzava per a desfer els núvols. I un altre dia ja contarem si això funcionava o no funcionava. Teòricament, en un laboratori sí que funcionava. I jo tinc entès que sí que funcionava. Sí, perquè tinc estadístiques de l'any 58, 58-59, que ja estaven, hi ha estadístiques, tinc jo. Jo tindria 2 anys. Clar. I ja diuen que sí que era efectiu els ingenieros. Qui va muntar aquestes casetes? D'on naix aquesta manera de lluitar contra les tronades? Se van començar a muntar en el Dalt d'Ebre, en Tarragona. Van ser primers que sí. ¿Vale? I ho muntat també la Mutualitat Arrossera de Seguros. La Mutualitat Arrossera de Seguros és de Sueca. I la Mutualitat Arrossera de Seguros se va fer gran. I començava en Deltebre, que també estaven tots mutualistes, però la sede estava en el meu poble. I aquestes casetes començava la mutualitat a fer-les, fer les casetes. I en cada caseta d'aixes n'hi ha algunes que posen Mutualitat Arrossera de Seguros. Totes no, però a part de la Ribera Alta no, a part de la Ribera Baixa, de que era l'arròs, tot el que era arròs sí que duia la mutualitat. Això ho feia la mutualitat. Feia la caseta, la mutualitat el que li interessava és que no n'hi haguera granís per no pagar el seguro. Clar. Entonces feren la lucha antigranizo. Això pagava tot la Mutualitat Arrossera. I tu estàs fent un inventari de totes aquestes casetes perquè es declaren bé d'interès cultural. En quin punt estem? Estem en que quan fèrem el reportatge en tenia 120 de casetes, ara ja en tinc que me falten 18, passen 89. Adelantar prou. Això farà 2 anys, no? Sí. El reportatge jo penso que el van fer en el 23. Sí. 2 anys. 2 anys, més o menys. Pues això. I, a veure, el fer-les... Jo ja sé que no anem a poder fer-les... No podem perquè n'hi ha casetes que estan desfetes ja. I això no van a reconstruir-les perquè va una pasta. Però almenys les que estan... Alguna que estiga bé, potser si algun ajuntament es fa ànimo, si ens peguen una maneta, podrem fer-ho. Jo primer el que vaig a fer és acabar de trobar-les totes. Després, una vegada quan ja les tinc totes, ja sé cada poble les que té, aniré als ajuntaments a dir n'hi ha més de les que jo tinc així, perquè no ho sé. No, són ixes. Entonces ja aniré sobre una base. I després el primer que faré és que ho pagaré jo, ja t'he dit que totes les coses faré un llibre de les casetes. Per què és important que aquestes casetes es protegisquen? Bueno, pues perquè per mi, potser per un altre dia està loco. És patrimoni dels valencians, al final. És patrimoni històric. Pues perquè jo ja he vist que estan protegides en el Deltebre, estan totes protegides ja. Allí han fet, ja fa més de 7 o 8 anys es van protegir i agarraren una caseta, ojo que te vaig a contar, una caseta, la van forrar tota de madera i la van traspassar a un jardí que estava a disposició. La llevaren d'un camp, i això costa la gòndola només 12.000 euros.
de portar-ho. Vull dir-vos que si s'ha fet en Catalunya, per què no es pot fer en València? Ja. Pues, però per què no? Té que iniciar-ho sempre uno que no estigui molt ben acabat. Si Que eres tu. Eres tu. Bé, i Daniel, és que necessitarem que vinga 2 o 3 voltes més a contar-nos totes les seues facetes. Almenys una volta per temporada ha de vindre. Sí. Perquè té moltes històries. Té moltes històries que valen la pena. I més que no saps, que ara antes d'anar-me'n, com tindrem un poc de temps, t'ensenyaré i així vas fent... Anem preparant. Anirem preparant. Vas preparant. Conta'ns una miqueta la teua experiència en televisió, perquè has sigut pirotècnic de l'Hormiguero, no?, durant uns Ha anys. sigut de diversos programes, Ah, no només de l'Hormiguero. Conta'ns també En eixa part. l'Hormiguero he estat 11 anys. I com comences ahí? T'ho explico. El meu company encara segueix allí, Pepe Peñarrocha, que està allí en l'Hormiguero. Jo me vaig tindre que deixar l'Hormiguero, però perquè vaig tindre un problema de salut i vaig tindre que parar d'anar a l'Hormiguero. Pues resulta que una vegada me queden per telèfon quan començava l'Hormiguero. Bueno, feia un any que havia començat en Barcelona, se gravava en Barcelona, i quan va començar a gravar-se en Madrid, me quedaren, el productor. Daniel, sí, no sé què, és que mos han dit que vostè, això... Bueno, pues es veu que hi ha una llibreta per ahí, no sé on estarà aquesta llibreta, que ixen tots els que col·laboren en televisió, un pirotècnic, no sé què, i m'han quedat moltes vegades, i me quedaren. És que és un programa que es diu L'Hormiguero, jo ni ho coneixia. De veres, ni ho sabia, ni l'havia sentit en la vida. L'Hormiguero, dic, i aquest programa de que, sí, de l'entrevista, no sé què, voldríem que mos explicares com se fa una carcassa d'estes grans i que mos ho expliques en el plató. Bueno, jo per mi a sols no puc, perquè jo no tinc fàbrica de pirotècnia, jo treballo per altres pirotècnics, no vaig a dir noms, i jo en aquest moment estava en una altra empresa molt important i ho vaig comentar, i em van dir, nosaltres això no ens interessa anar ahí per res, no volgueren anar, saps? Després es va pensar molt. Clar. Ja, clar. Em vaig veure que en un principi era una vegada, a mi me vaig quedar anar una vegada a ensenyar això. Només una, a veure com se fa una carcassa, i a partir d'ahí tu has d'estar així fent... No res, una vegada, una vegada. Anàrem allí, vam portar un canó del 25, una carcassa d'aixes grandotes, veiem per dins com es feia, bueno, eren bogues postisses, no eren de pólvora, però sí que portàvem unes pólvores que volien que fèiem dins del plató, un color verd, un color roig, i ho encenguérem en el plató. Ens ficaven unes bates, en castellà, unes fotos, unes bates blanques, que ficava Científicos Hormiguero. Primera vegada. Mira si ho vam fer tan bordat i tan bonico que Puchamotos, muy contento, muy bien, de maravilla. Y a partir de ahora vais a venir a colaborar conmigo todas las semanas. ¿Sí? ¿Eso cómo puede ser? Siempre que haya actores invitados y eso, vamos a hacer algo de pirotecnia. Ibáñez, que eso comportaba. Pues sí, muy bien, molt de categoria. Vam fer una amistat allí i ja no vam parar d'anar a l'Hormiguero. Tot n'hi ha la setmana que fèiem una acció, la setmana que en fèiem 2, tenien que tindre 3 accions sempre de reserva. Perquè potser feies una acció, venia un invitat i el que volia motos només... A veure, en l'Hormiguero l'únic que se pretén sempre és treure-li a l'invitat que ve un primer plano de reacció. D'alegria. D'alegria. I aquest primer plano d'alegria sempre el tenim que aconseguir quan l'actor traguem el que anem a promocionar. En aquest cas, qualsevol artista sempre venia a promocionar una pel·lícula. I venia l'actor principal. Clar, fèiem el cartel en 5 metres d'altura, ho feia l'Hormiguero, gran, tot el cartel, i nosaltres en pirotècnia rodant, el disparàvem, i si a lo millor fèiem una cosa en pirotècnia, per exemple, jo què sé, una explosió, o que ens manaven, no? I clar, hi ha una càmera que està en un primer plano sempre cara l'actor invitat. El realitzador ja sap que ahir aquesta càmera és per ell. I quan fèiem això, fixa't que quan s'acabava un programa d'Hormiguero, quan sempre fèiem l'últim, fèiem el cartel i bum, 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 bum. I així, bum, així el cartel, i quan hi ha el cartel, així l'artista, l'actor feia, es notava, i això, pam, punxava el realitzador, pum, i així el que volien ells, traure-li a l'actor, o a qui hi ha ara, això, una sonrisa, una cosa com que dir, de categoria. Sempre ho han aconseguit, Sempre. Això anava a dir-te, sempre hi sirve. Sempre hi sirve. I a vegades molt més del que ell s'ha pensat, I veníem-nos el dia, Això sí que ho tenia.
Això és una obra d'arte. Això sí que ho tenia. Que bé. Daniel, arriba una part que hem incorporat des de fa uns episodis, que és una secció que es diu Veritat o bola. Ara no vull que mires els papers que tinc així. Anem a donar-te 3 titulars. Música de titulars. Espera un moment. No? Però repartits, llegís jo o com? Tu, tots tu. A veure. Vinga, són 3 titulars, 2 són boles, però boles grandíssimes, i un és veritat. I tu has d'identificar quin és El de veritat? Vale. Vale. Vinga, va. Comencem. El primer. Un estudiant de la Politècnica d'Alcoi crea un coet amb GPS per a evitar que caiga sobre teulades. La segona. Una falla de Benetússer utilitza pirotècnia musical per recrear Queen. I la tercera. Cada família valenciana s'ha gastat estes falles 45 euros en pirotècnia. Bueno, doncs pot ser la tercera. Pot ser. A veure, La segona també pot ser. La segona podria ser... Clar, és que han ficat dos que poden ser. No? I el GPS què? El GPS, pues jo què sé. No ho sé. A lo millor tu ara me dius, és el GPS, pues com ja S'ha quedat en la tercera. Sí. T'has quedat en la tercera? S'ha quedat en la tercera. És que això conforme va tot ja no... És el tercer. És la tercera. A veure, no ens consta que cap falla de Benetússer o d'altra població hagi d'utilitzar pirotècnia per a fer un espectacle musical de Queen. Sí que és cert, el tercer titular, segons l'Associació de Comerciants de Focs Artificials d'Espanya, durant les falles de 2025, el sector pirotècnic va aconseguir una facturació de 8,5 milions d'euros, mantenint una despesa mitjana de 45 euros per família en productes pirotècnics. I una altra cosa, que no ho diràs en la pregunta ni ho sabreu. Per cada euro que inverteix l'Ajuntament de València en pirotècnia, repercuteixen 20 euros a la comunitat valenciana. Per cada euro... Per cada euro, això està estudiat, Això jo vaig anar al Congrés dels Diputats, feren un estudi, i allí se va disparar l'estudi, m'ho van explicar tot, una empresa, un xic que fa estadístiques aquestes, i ho va dir ben clar. Per cada euro que un ajuntament se gasta, per exemple, València, era la que ficaven, d'exemple, en les mascletades i tot, repercuteix 20 euros, estem parlant en camareros, en hostaleria, en tot el voltant que n'hi ha a la plaça de l'Ajuntament. 1 invertit i 20 de recuperació. Conta'ns una miqueta, encara que vindràs les pròximes temporades, això ja Però està... només fas una pregunta de 3, jo m'he pensat que anaves a fer-me alguna cosa. No, una, ja està. No, ara ho hem de contar. Això ho hem de contar. Així jo tenia un guió en moltíssimes preguntes, però clar... I han fet el que han volgut. Han fet el que han volgut, que Pues per ara això... ho han despagat. Que per això estem i per això Això ho han és despagat. nostre i no ens patrocina ningú. I clar, com poses tant de context a les respostes, hi ha preguntes que molt ben explicat. Clar, les estic guardant per a la segona temporada. Vale, pues, Tu te compromets a la segona temporada. Sí, tu no et preocupes. Clar, és que té moltes coses que contar. Que quan vinguis, perquè estic ja mort. Jo no sé on ho subeu. Jo no pare, mira monyo. Res, nosaltres res. No, pues jo sí. Jo necessito xaval. Has vingut a calorar. T'hem fet, jo penso que el 30% de preguntes. Sí. Bueno, pues has de 30 per un altre. Has de tornar un altre dia. Però conta'ns abans Sí. projectes que tingues ara mateix entre mans i que pugues contar. Sí, clar, per què no? Pues tenim un projecte gran, vos invitaré perquè vingueu. Jo estic 22 anys fent el piro musical de Sueca. I, bueno, enguany, clar, els ajuntaments estan un poc fluixos. Entonces, hi ha un problema a l'Ajuntament de que a veure de quina manera ho fem o no ho fan. No creguin que el paren. I hem anat a demanar una ajuda a la Diputació, a veure si se fan càrrec ells, i anem a fer... Això és la idea, I no és que... Anem a fer un piro musical este any, ho farem en setembre si no passa res, si es fa, en homenatge a la Dana. I tots els alcaldes d'on han tingut la Dana vindran invitats al piro musical i farem un acte antes del piro musical per a que funcioni el tema i que se recorden del que ha passat. Quan és el piro musical? El piro musical serà en setembre, encara no sabem el dia. Igual possiblement sigui el 7 de setembre, no ho sé. Ja vos ho diré. Això ho contarem ja en la pròxima temporada d'Això Com És. Vale. Te pareix bé? Però 22 anys estem fent-ho, Sí, sí. I no estem parlant d'un any, Anirem. Clar que teniu que vindre. I més si aquest dia podeu allí
grabar algo y yo qué sé. Sí. Segur que sí, no de grabar. A veure, a mi me queda ja la pregunta principal. La pregunta principal és, tu com preferisses encendre les mascletades? Amb metxa, amb botonet o eres tradicional del cigarret? A veure. No, jo soc de la tecnologia nova. El més segur el més perfecte és electrònic. És que és molt segur, damunt, i és molt perfecte. Vull dir-te jo, és que tu no pots fer fallo. Tu fas així, tap, i ja estan les caixes en marxa. Si vols que s'atrasa alguna cosa, tap, i pegues a l'altre i ja està l'altre. I això a la mà no ho pots fer. Daniel, moltíssimes gràcies. Estem encantats d'haver-te rebut així en nosaltres. Ha sigut molt interessant i esperem poder tornar a parlar amb tu en altres ocasions. Vosaltres ja sabeu que sí, jo més. I a la pròxima, l'aire condicionat un poquet més fortet. 3 punts més. 3 punts. Jo preferís que tingueu fred vosaltres que tinga jo calor. Ens constiparem. Que a la nostra d'un constipat ens deixen el llit 15 dies. No, deixa't estar, que no mos constipem. Daniel, gràcies. Si això fora un castell de focs artificials, ara tiraríem 2 carcasses per a dir que ja s'ha acabat, però com que és un podcast, direm que en el pròxim episodi més històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.